44 edicions avalen l'èxit i la constància de la tradicional Fira del Dibuix de Terrassa, un certament que va néixer l'any 1978 amb un doble objectiu: popularitzar les arts plàstiques per apropar-les a la ciutadania i contribuir a divulgar la tècnica del dibuix. Com bé sent habitual, la plaça Vella, el carrer Major i el carrer de la Unió han acollit un bon grapat de parades amb un denominador comú: el color i la tècnica artesanal. Malgrat el pas del temps i el canvi de costums, els artistes continuen reconeixent la importància de fires d'aquest tipus. Molt bé, és una fira molt consolidada, estem contents i contentes, les companys ja venim cada any, i sí, molt bé, molt bé. Hi ha molta gent interessada, sorprèn, perquè et pregunten i tal, sí, sí, molt bé. El fet també ha coincidit una mica amb que al parc de Sant Jordi hi havia els castellers, llavors suposo que la gent es divideix una mica, però bueno, no ens podem queixar. Va molt bé que puguem vindre a exposar. Sí, sí. Clar, perquè la gent pregunta. Jo, per exemple, la línia que tinc jo, a part que faig una miqueta de tot, doncs la meva és la surrealista, no? Llavors, dintre del surrealisme, doncs el que m'agrada és expressar alguna cosa quan faig el quadre, i tots expressen alguna cosa. Sempre hi ha públic per tots. Hi ha gent que vol el tema modern, principalment el jovent, i en canvi els que ja són més grans seguim amb la tradició de que ens agrada més el paisatge, de tot Catalunya principalment, i segueix ficant quadres. La Fira del Dibuix és una iniciativa que impulsen els Amics de les Arts i Joventuts Musicals de la ciutat.